Abans dels inicis hi havia dutxes, això abans dels inicis hi havia dutxes a la planta de dalt. Han construït una escola a prop del mar i una altra a la muntanya molt lluny. La primera pedra va ser posada el novembre del 1918. Aquest any farà 100 anys que van posar la primera pedra. El 1922 es va obrir l'escola de nenes anomenada Grup Escolar La Farigola i el 1923 es va fer la inauguració oficial de l'escola. La nostra primera directora va ser Maria Baldó, nascuda a Ellín, Castilla-La Manxa, el 2 de juliol de 1884. Va ser una de les millors directores, ja que va aconseguir que les nenes anessin a l'escola i aprenguessin coneixements naturals i no només feines a casa. També va ser una gran defensora del republicanisme i durant la guerra va treballar a la Conselleria de la Generalitat. A finals de la Guerra Civil i a començaments del franquisme va tenir que marxar de Barcelona i anar-se'n a viure a Tolosa, França. Va morir allà el 1964. El parc que tenim davant de l'escola, que és aquí d'allà, es diu Maria Baldó en honor d'ella, però en realitat es diu els Jardins de Maria Baldó. I aquest és el llibre que va escriure Maria Baldó sobre com es tenien que ensenyar a les nenes. I també perquè passa a ser de el 1982 l'escola recupera el seu nom i passa a dir-se la Farigola de l'Entorn. A l'escola tenim una carbonera, que la carbonera servia per guardar el carbó i calentar l'aigua de la caldera per poder tindre calenta l'escola. En temps de guerra, la carbonera va ser un refugi antiaeri per protegir-se de les bombes, però no sabem si mai s'ha fet servir. Finalment, aquest any celebrem el centenari de la primera pedra a l'escola. Esperem que l'escola segueixi així i estigueu oberts a qualsevol millor. Una sèrie de caminades pel barri per conèixer una mica la història de les dones del barri. I ens vam trobar la sorpresa que no hi havia cap carrer, ni cap plaça, ni cap res que es dugués un nom de dona. Llavors, ahir, per exemple, dins d'aquests actes es va inaugurar la plaça Maria Mongerat, que és el primer espai que té un nom de dona al barri del Coll. No el de Vallcarca, sinó el barri del Coll. Llavors, aquest any vam decidir, com que era el centenari d'aquesta escola i la importància que té tot el moviment pedagògic de Catalunya, del qual la història d'aquesta escola forma part, doncs vam decidir fer al lloc de la caminada, que ja l'havíem fet 3 anys, fer aquesta trobada per rememorar la història de l'escola i la de la Maria Baldó. Actualment s'està fent un llibre de biografies, entre les quals està la Maria Baldó, i volíem donar-li rellevància perquè va ser la primera directora d'aquesta escola i va ser una peça clau en el moviment pedagògic català. I llavors, bé, ens acompanya també Albert Torrent, que és filòsof i especialista en pedagogia, i una mica farem una taula rodona per parlar amb més profunditat de conèixer millor la Maria Baldó i els seus diferents àmbits de treball i una mica més les pedagogies que van estar darrere d'aquest edifici i dels altres 8 edificis que va fer l'Ajuntament de Barcelona en aquella època. Bé, una mica serà això. Ens trobarem, ara farem el recorregut amb els nens per l'escola, per veure l'edifici, i després a l'aula històrica parlarem una mica de tot això. Doncs si sembla ens podem dividir en 2 grups, és a dir,